A Follia Project ens emociona esborrar la distància entre el públic I l'artista. Mutem d'un llenguatge clàssic I estructurat a la improvisació lliure I arriscada, creant composicions espontànies. It's a type of musical nudity, if you like, where we can fully explore the emotional spectrum that we have, but with no boundaries, and to find vital ways in which we can connect our past with our present. La Frances I jo venim d'una trajectòria multidisciplinar I això ens permet que, encara que el format sigui de música en directe, puguem fondre'ns amb altres arts. In fact, Adriana and I have always worked with dancers, theatre companies and community projects. If you're interested in the work of La Follia, just click on the links below.